Que érem avui per presentar el nou llibre de Llorenç Valverde. És un altre llibre que és un recull també d'articles publicats bàsicament en el Diari de Balears i que ell ha titulat Morrat, tothom pensa el mateix, vull dir, tothom pensa que està amorrat al piló, no? Però ell l'ha titulat Amorrat al teclat, se suposa que amorrat al teclat de l'ordinador, amb una certa perversitat afegida, no? I amb un pròleg d'un prologuista de luxe, com és en Manuel Castells, indiscutiblement un dels millors coneixedors de la societat de la informació i la comunicació que hi ha actualment. Diu en Castells: els retalls que formen el text no són un conjunt dispers de reflexions. Estan embastats amb un fil conductor, l'observació del procés de formació d'un nou entorn de comunicació digital que afecta totes les facetes de la nostra vida. El llibre, si vostès el compren o el llegeixen, o si han seguit els articles que publica pel Diari de Balears, veuran que efectivament va de tecnologies de la informació i de la comunicació, però no només de tecnologies de la informació i de la comunicació, no? O de tecnologies de la informació i la comunicació, que és molt mal de dir així ràpidament, no? Però de més coses, no? Jo crec que això és un dels valors que tenen els articles i els llibres d'en Llorenç. És a dir, hi ha articles que estan escrits fa 7 anys i que podrien haver estat escrits avui mateix, no? Vaig aprendre d'ell una paràbola que llavors va dir també en Llorenç, que estava extreta de Plató, i era la següent. Un rei ató, un que comandava, no?, d'aquell temps, quan s'inventa l'escriptura la prohibeix. Per què? Diu, clar, és que si ara escrivim no pensarem i, per tant, la memòria caurà en desús. Per tant, prohibim l'escriptura perquè l'altra habilitat que és la memòria, vull dir, no l'exercitarem i, per tant, l'haurem de recordar. Clar, això no va passar. I això és la paràbola de tots aquests que mos prediquen que internet, els ordinadors, l'informàtica, ofegaran tota una sèrie d'habilitats i de creativitats, i veiem que això no és cert. A part dels articles més hermosos per jo del llibre d'en Valverde, són els que repassen la història de la informàtica i, per tant, parla ja de les efemèrides constantment, no? A 60 anys del primer ordenador, que ara ja en fa més, però vaja, 60 anys del primer ordenador, els 30 anys del primer PC, els 20 anys dels primers emoticons, aquesta espècie de carosones que surten per internet, no? Del comandament a distància, del naixement, etc. Vull dir, amb al·lusions constants a la història de la matemàtica. En molts articles allà comença amb una paràbola. Jo penso que paràbola és la paraula que uneix la geometria en la religió, en Jesucrist. I ell utilitza, no sé si per creient o per matemàtic, però utilitza bastantes paràboles al llarg del llibre, per explicar una realitat. Quan feia la plec, vaig cercant fil conductor, com vaig fer en la traducció de les noves tecnologies, que vaig aconseguir agrupar temàticament en 10 temes, en llibres, i vaig intentar fer el mateix amb aquest i no ho vaig aconseguir, i per això vaig optar per les etiquetes, per aquestes paraules claus i els nígols, i també per això vaig posar, quan vaig fer l'agrupació per anys, vaig posar davant lo de Pere Esperança, i jo el que faig és simplement pensar en veu alta i tal com surt, vull dir, ho escric, perquè això sí, a vegades fins i tot penso quan escric els articles, no? A vegades, no sempre, no? Per exemple, una de les coses de Falanich que va passar, un incident de l'encontrada, la música de l'encontrada de fa uns anys, que va anar a poc d'aquesta cosa que ves a tocs, no? Hi havia un enfrontament, fins aleshores havien posat, quan el Bon Jesús i la Mare de Déu se troben, com a música de fons, signe nacional, espanyol, vull dir. I volia dir que, vull dir, raspa, vull dir, de molt petit me raspava allò, no m'entenia, jo particularment, perquè sempre m'havien dit a l'escola que Dios lo que és de Dios i el César lo que és del César, i allò era una mescla que no... I va arribar un rector, el senyor Lledó, que a més de raspar-li va dir, s'ha acabat. Tenim 2 models, el model de la processió del dijous sant de Sineu, que va a tot de pal, no? Que és un model que ja el coneixem,
I ara podem aplicar un altre model, el model de l'encontrada de Falanich, que va acabar amb una solució negociada, que comportava tirar mà de creativitat i de fer coses, vull dir, i això, vull dir, acabava dient, menys mal que ho hem fet així, perquè realment l'any passat me vaig sentir molt avergonyit en algun dels incidents que van passar. I aquesta és l'idea, vull dir, fer riure i pensar. I a vegades ni tan sols pensar, riure, i ja està, no? Sentim grans discursos a la premsa, en els mitjans, sobre lo invasives que són sobre la privacitat i aquestes eines, i no m'han donat compte que en definitiva no són les eines que són invasores, són nosaltres que som uns indiscrets. Vivim en una societat tecnològica, però no tenim la més petita espai, ni a l'escola ni enlloc, per fer que ens ensenyin a viure amb aquesta tecnologia. Hauríem de posar damunt la taula si adoptam aquesta tecnologia guanyarem això, però en el mateix temps perdrem això. Ho volen fer. I tampoc no vull dir que hagin de fer el que els ordinadors permeten fer, sinó simplement posem-nos d'acord d'una vegada i per totes, si és que és possible fer això, en què han de menester. Què han de menester ells? No nosaltres, sinó què han de menester ells. I a partir d'aquí prenguem les decisions que pertoquin.